Bé, doncs bon dia a tothom, moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. Avui tractarem bàsicament dos punts en aquesta roda de premsa que van ser abordats també aquest cap de setmana a una reunió executiva del partit que teníem precisament per analitzar els resultats electorals i per enfocar els futurs mesos aquí a la legislatura que comença, i també vam abordar lògicament una situació, una preocupació que ja venim tractant des de Ciutadans fa molt de temps, que és un primer punt d'aquesta roda de premsa que volem anunciar avui, la voluntat de Ciutadans de convocar els grups parlamentaris, els partits, millor dit, els partits polítics que tinguin grup parlamentari, a una cimera contra la corrupció i per la transparència. Ens sembla fonamental, i així ho hem acordat a l'executiva del partit, que aquest debat, que avui està obert en canal a la societat catalana i espanyola al seu conjunt, s'abordi des d'aquells màxims responsables d'aquesta percepció, que són els partits polítics. I per tant nosaltres el que hem fet avui, aquest matí, és enviar ja una carta a tots els líders dels diferents partits polítics amb representació parlamentària a Catalunya, és a dir, els 7 grups que hi ha a la cambra, els 6 partits, encara que 6 grups i grup mixt, però els 7 partits de la cambra, un escrit, una carta, on es demanen bàsicament dues coses. Una primera, fent un diagnòstic bàsic de la situació, de les enquestes, d'allò que opina la ciutadania, el Centre d'Estudis d'Opinió, el CIS, a les enquestes que s'han publicat els últims dies. Tot apunta a que els ciutadans de Catalunya estan tips de la corrupció política, estan tips que no hi hagi prou transparència als partits polítics i estan preocupats per la situació afegida a una greu crisi econòmica, a més amb una desconfiança a la política. I a nosaltres ens preocupa, i com que ens preocupa tot això, doncs volem posar solucions. És moment de posar solucions, no només de criticar, i és moment de fer net les dues coses. Per això, per una banda, demanem que s'investiguin en clau judicial allò que s'hagi d'investigar per la Fiscalia o pels jutjats, que s'investigui en clau parlamentària allò que calgui també, però sobretot que es posin solucions perquè d'aquí uns anys podem dir que això ja no és el tercer problema dels catalans, ni els seus polítics, ni els seus partits, ni el tercer problema del conjunt d'espanyols. I per això en aquesta carta, com els deia, els demanem dues coses. Primer, una reunió amb reunions bilaterals amb els grups per si estan d'acord amb el diagnòstic i si volen participar, i esperem que sí, d'aquest pacte contra la corrupció i per la transparència. I segon, la convocatòria d'una cimera, d'una trobada entre tots els partits polítics amb representació parlamentària, que es basi en un document de treball, que sigui realment una cimera que tregui conclusions, mandats, i si calen canvis legislatius que els abordem de manera conjunta i consensuada entre tots els partits. Per tant, Ciutadans pretén, per una banda, conèixer la voluntat de tots els partits polítics amb representació i, d'altra banda, que posem tots una data, un moment, un itinerari, una forma de treball i una comissió de seguiment d'aquest pacte, perquè sigui realment un pacte, perquè s'apliqui aquestes mesures. I en això, per tant, el que volem, en definitiva, és donar solucions al que és el tercer problema dels catalans i al que és el tercer problema dels espanyols, que és la falta de confiança en els seus representants polítics i en els partits polítics. I dades que s'han publicat últimament, els recordo que crec que motius sobren per pensar què pensa Ciutadans i bona part de la ciutadania. A l'última enquesta de l'Oficina Antifrau, el 91% dels catalans creia que la corrupció estava instal·lada de forma permanent en els partits polítics. Això és una percepció de 9 de cada 10 catalans i és molt greu. Que pot ser certa o no, que no s'extén a tots els partits, que no és de mateixa intensitat, que no són tots els casos, cert, però els ciutadans pensen que el 91% de catalans pensen que la corrupció està d'alguna manera institucionalitzada, que està present a tots els partits polítics. Una altra dada, el 96% dels espanyols, segons l'enquesta que publicava ahir El País, el 96% dels espanyols, pràcticament unanimitat dintre de la ciutadania espanyola, pensa que la corrupció és molt alta a la política i pensa, 9 de cada 10 espanyols, que és molt greu també, que la corrupció està emparada i protegida pels propis partits polítics. Per tant, jo crec que hi ha dades de sobres, indicadors de sobres, per pensar que això és un problema molt greu a tot Espanya i particularment a Catalunya, on ja he dit que l'Oficina Antifrau o el Centre d'Estudis d'Opinió ha donat dades. Una altra dada més que els hi donaré. El tercer problema, l'últim Centre d'Estudis d'Opinió, l'última publicació del Centre d'Estudis d'Opinió, el baròmetre, que es fa trimestralment, el tercer problema dels catalans en una situació de crisi econòmica sense precedents és la confiança en la política, en els polítics i en els partits polítics. Per tant, que sigui el tercer problema amb l'atur que tenim, amb l'economia tal com està, amb la falta de creació d'empreses, de llocs de treball, que el tercer problema sigui aquest, demostra que és un problema que hem d'abordar. I per tant, no hi ha més temps
pels silencis, per tapar, per les excuses, per l'I tu més, i jo crec que és el moment de posar solucions. I Ciutadans vol liderar, i vol proposar, i vol construir, i la màxima satisfacció que tindria el nostre partit polític és que d'aquí 2 mesos, 3 mesos, poguéssim tenir aquesta cimera, que en aquest trimestre primer de la legislatura els ciutadans veiessin que el tercer problema i un dels principals problemes de tot Espanya és abordat a Catalunya pels seus partits polítics i que volem buscar solucions. I en aquesta recerca de solucions estem compromesos també a acabar, com els deia, amb aquesta utilització de vegades de la corrupció en el camp polític. Això significa que si tots treballem plegats per erradicar, per acabar amb la corrupció, el que hem de fer tots plegats és que dintre dels partits siguem els primers interessats en acabar amb això i que els casos de corrupció siguin vistos no com un cas d'un partit o d'un altre, sinó com un problema de tota la ciutadania i un problema de democràcia, de qualitat democràtica. I també el que fem finalment en aquesta carta és adjuntar un document de treball, un document que ja vam publicar l'any 2010, un document que ja vam fer arribar a tots els partits polítics, en aquell moment sense resposta de voluntat dels partits polítics, només vam tenir un contacte amb Iniciativa per Catalunya Verds, però no va acabar consolidant-se amb res més que aquesta reunió. El que volem ara, per tant, és que hi hagi un document de treball, Ciutadans aporta el seu, si altres partits tenen també propostes, volem posar-les en comú per tenir un document únic de treball en aquesta cimera, i el que volem en definitiva és treballar i posar solucions, que crec que ens en demanen els ciutadans. Crec que seria un bon símptoma també de la política a Catalunya, ja d'entrada que ens trobéssim els partits, ja d'entrada que féssim un document conjunt, ja d'entrada que ens reuníssim. Si a més d'això podem treure un pacte que tingui aplicació directa tant a nivell legislatiu com a nivell de partit, creiem que això seria molt bo. Per tant, adrecem, insisteixo, a totes les executives dels partits amb representació. Esperem en aquesta propera setmana corroborar si realment hi ha voluntat d'aquesta primera reunió, d'aquestes trobades amb els diferents partits, i després si podem posar una data on hi participem tots. Aquest és una mica el calendari que volem posar en marxa com un dels principals problemes que hem d'abordar, sens dubte, no d'ara, com vostès saben, Ciutadans ja ho porta defensant fa molt de temps, però és evident que el diagnòstic que havíem fet lamentablement està sent superat fins i tot per la realitat, és a dir, la percepció ciutadana és pitjor fins i tot de la que podíem esperar fa uns mesos, és a dir, la situació és molt greu a tota Catalunya i al conjunt d'Espanya. En aquest document, com els dic, hi ha la proposta de pacte anticorrupció, els hi recordo algunes de les propostes, però que vostès comprovaran perquè ho tenim penjat a la nostra pàgina web, perquè van al nostre programa electoral de les últimes eleccions, doncs, per exemple, que hem de fer un pacte entre els partits perquè els imputats per corrupció política siguin apartats de les llistes electorals, siguin apartats dels càrrecs públics. Això és un pacte que hem de fer entre partits, perquè, com vostès saben, constitucionalment no es pot fer des del punt de vista jurídic, no pots apartar per llei, perquè ho diguem, però sí que podem els partits polítics no posar a les llistes a aquells senyors que estiguin imputats per corrupció política. Això no va contra la presumpció d'innocència judicial, perquè en camp judicial lògicament la tenen, però en el camp polític, per no esquitxar la imatge de les llistes electorals, dels grups parlamentaris, dels regidors, de les alcaldies, el millor que podem fer és apartar temporalment i que aquelles persones es defensin en clau judicial i també comprometre'ns, això seria bo, comprometre'ns, per exemple, a que si aquestes persones són finalment absoltes i no tenen càrrecs o realment no són condemnades, doncs també que puguin reincorporar-se a la vida pública. Però aquest exercici hauria de ser conjunt. Una altra proposta que fa Ciutadans i que ha fet pròpia, però que volem que tots els partits fem i que estigui recollida, això sí, per llei, doncs la publicació dels comptes, dels balanços, dels comptes dels partits polítics a la pàgina web, és a dir, que no haguem de fer investigació perquè ens entenguem, sinó que simplement a les webs dels partits, a la web del Ministeri, tots els partits polítics, igual que s'accedeixen als balanços de les empreses moltes vegades en el registre mercantil, doncs per què no poder accedir en això? I nosaltres fins i tot anem més enllà, no només amb un registre, sinó sobretot tan senzill avui a internet com fer-ho públic a cada una de les webs, de les planes webs dels partits polítics. Una altra proposta que fèiem en aquest cas, un canvi en el reglament de la cambra, en aquest cas catalana, on els partits, en aquest cas els càrrecs, la nostra declaració de patrimoni sigui pública, allò que es diu butxaques de vidre, és a dir, que la gent sàpiga el que cobren els diputats, la gent sàpiga quin patrimoni tenen, quan entren, quan surten, en definitiva, que aquesta percepció de 7 de cada 10 catalans, segons l'Oficina Antifrau, que els catalans pensen que els polítics el que fan és fer política per guanyar diners i per guanyar-se la vida i per tenir poder i no per servir als ciutadans, aquesta percepció l'hem de canviar radicalment, per exemple, en propostes com aquesta. Més punts, home,
en la llei electoral futura, que també és una de les prioritats de Ciutadans, que desbloquegem les llistes, que tinguem llistes obertes i que els partits fem primàries. Per què? Perquè d'aquesta manera és una forma també de lluitar contra la corrupció. I per què? Doncs home, perquè qui sigui imputat, com els deia, en una llista electoral, difícilment en unes primàries un partit o difícilment en una llista oberta els ciutadans el votaran. Per tant, és una forma també de donar, de deixar que els ciutadans decideixin si, fins i tot, si hi ha algun partit que ho fa, doncs que ho puguin excloure, diguéssim, tan senzill com votant en una llista oberta 135 diputats. Són mesures indirectes d'una llei electoral que poden ajudar a una percepció i una major transparència i també decisió per part de l'elector, no només de la llista que faci tancada el secretari general de cada partit. Els que fem primàries com nosaltres, doncs ja ho tenim un primer filtre, que són els militants. Seria bo que tots els partits tinguessin primàries per llei, és a dir, són partits que han de defensar la democràcia externa però també interna, i aquest tipus de propostes, en definitiva, vinculades a la llei electoral, també poden ajudar molt a lluitar contra la corrupció. Una altra proposta que fem és que hi hagi una comissió d'assumptes interns, una comissió de control intern dintre els partits, perquè els partits siguem els primers a demanar comptes a cadascú dels nostres càrrecs. Per exemple, una declaració d'activitat anual on puguem controlar allò que ingressen, aquells patrimonis que tenen, no només en una legislatura, sinó periòdicament, que controlem la publicació dels grups parlamentaris, els comptes o dels grups municipals. Tot això els partits hauríem de tenir organismes interns per controlar-ho, també ho proposem. O finalment, una última proposta agosarada, però que s'està produint quasi bé de forma judicial ja ho hem vist amb el cas Pallarols, és que els partits polítics siguem responsables subsidiaris d'allò que pugui, en definitiva, damnificar a les arques públiques. És claríssim que si un cas de corrupció hi ha, m'ho invento, 1 milió d'euros on s'ha perjudicat a les arques de l'Estat o a les arques de la Generalitat o de l'administració pública, que els partits polítics que ho han fet siguin responsables subsidiaris. I d'aquí, per exemple, de les subvencions que reben de diner públic es pugui descomptar o penalitzar els partits que tinguin casos de corrupció. És a dir, premiar els partits que ho fan bé, premiar o com a mínim mantenir la legalitat vigent, i per altra banda perjudicar o en aquest cas castigar també d'alguna manera els partits que no lluiten contra la corrupció internament des dels seus propis partits. Els hi fem arribar també a vostès, els recordarem aquest pacte anticorrupció i algunes d'aquestes propostes que en definitiva traslladarem a tots els grups. Insisteixo, no vol ser un document dogmàtic, sinó un document de treball, igual que altres partits poden tenir el seu, doncs el que volem és fer, en definitiva, un document de treball per a aquesta cimera que ens agradaria tenir. Per tant, en definitiva, Ciutadans proposa una transició ciutadana. Jo crec que s'està debatent molt aquests dies sobre la Constitució, sobre el model d'Estat, sobre altres coses. Jo crec que, sincerament, el que li cal a aquest país en general, a Espanya, i en particular el que li cal a la nostra comunitat autònoma, és fer una transició no per beneficiar o de debat només entre partits, sinó sobretot per beneficiar els ciutadans, que són els que són sobirans i els que paguen impostos a canvi de serveis i a canvi d'una gestió política. Aquesta és la nostra visió i, per tant, el debat polític a Espanya ha de girar entorn de com fer aquesta transició per servir millor els ciutadans espanyols, els ciutadans que paguen impostos cada dia. Aquest hauria de ser el debat i no tant un debat entre governs o tant un debat entre partits. Jo crec que hem de traslladar el debat a què necessiten, quines són les prioritats dels nostres conciutadans. Aquest és el resum, en definitiva, de la proposta de reforma electoral que proposa Ciutadans, o en aquest cas la llei electoral catalana, que no en tenim, o d'aquest pacte contra la corrupció. I tot dit això, en clau de partits, també m'agradaria abordar, abans d'aquesta setmana, on s'ha d'admetre a tràmit el document de Convergència i Unió i Esquerra respecte a la declaració de sobirania de Catalunya. Nosaltres demà a la Junta de Portaveus i durant aquesta setmana defensarem una posició clara, nítida, que és la posició que aquest debat està fora de l'àmbit competencial de la comunitat autònoma i fora de l'Estatut de Catalunya i de la Constitució. I per tant, el Parlament Autonòmic no es pot convertir en una cambra al marge de l'Estatut i de la Constitució, i en aquest sentit, des de Ciutadans, el que demanem és que la mesa no admeti a tràmit aquest debat. És a dir, és un debat fora de l'àmbit de l'estat de dret actual, és a dir, no està emparada ni per la Constitució ni per l'Estatut. La comunitat autònoma no pot decidir ni declarar-se, ni molt menys, ni trencar la sobirania, sinó que ha de fer és treballar dintre aquesta sobirania, dintre de l'Estat, dintre d'Espanya, amb les seves competències, i per tant considerem que no ha de produir-se aquest debat. Per tant, nosaltres el que demanarem demà
a la Junta de Portaveus és que això no es debati perquè està fora de l'àmbit. Si algú vol debatre sobre aquest tema, ho hem dit una i ho direm 1000 vegades. Si algú vol debatre sobre sobirania, ha d'anar allà on resideix la sobirania. I en aquest sentit ha d'anar a les Corts, i Convergència i Unió té un grup parlamentari i Esquerra Republicana també té representació. Per tant, aquests partits haurien de debatre, en tot cas, dintre de la democràcia es pot debatre de tot i dintre de les regles de joc, en aquest cas a les Corts i particularment al Congrés dels Diputats. Tenen aquesta via i en canvi volen utilitzar la via del Parlament de Catalunya que està fora de l'Estatut i de la Constitució i que no té cap cabuda. Per tant, nosaltres demanem que no s'admeti a tràmit. Si la mesa ho admet a tràmit, demanarem una reconsideració perquè tenim un mecanisme intern dintre del Parlament perquè reconsideri en 48 hores la seva posició. Tenim poques esperances, també ho hem de dir, hem de ser pragmàtics, és a dir, Convergència i Esquerra dominen la mesa del Parlament i els recordo que Ciutadans fins i tot no hi és, ens van excloure d'aquesta mesa i per tant això ho haurem de defensar a la Junta de Portaveus. I per altra banda els anuncio també que si això es produeix nosaltres presentarem aquesta setmana una instància al Govern d'Espanya perquè demani la suspensió davant del Constitucional d'aquest debat. Nosaltres, lògicament, com vostès saben, per presentar recurs al Constitucional només ho pot fer el Govern d'Espanya i només ho poden fer, en aquest cas, uns 50 senadors o 50 diputats, no ho poden fer altres agents polítics i, per tant, el que farem és una instància, si això es produeix finalment i s'admet a tràmit, una instància que presentaríem a finals d'aquesta setmana, esgotades aquestes 48 hores després de l'admissió a tràmit de la mesa, que seria dijous o divendres, i presentaríem aquesta instància perquè el Govern d'Espanya actuï i demani la suspensió d'aquest debat perquè el Constitucional avaluï si pot debatre una cambra autonòmica i pot declarar-se, en aquest cas, sobirana, cosa que no li pertoca, i si pot declarar, a més, aquest procés cap a un estat català dintre d'un procés autonòmic que no té cabuda des del nostre punt de vista. Per tant, hi ha un mecanisme per evitar-ho, està en mans del Govern d'Espanya. Nosaltres instem com a grup parlamentari català al Govern d'Espanya a que ho faci si finalment s'admet a tràmit i veurem si el Govern d'Espanya suspèn o no o demana la suspensió al Tribunal Constitucional. Aquest és el procediment i això va en paral·lel també amb una demanda que farem des del grup parlamentari que és controlar el Govern de Catalunya. I els hi dic perquè, segons el calendari que tenim, sembla ser que el Govern de Catalunya i Esquerra Republicana estan disposats que fins a mitjans de febrer no es pugui controlar el govern. És a dir, avui s'ha anunciat que retallar-se als funcionaris, el senyor Mascolell sortia a un dels principals diaris de Catalunya, hem vist la privatització i la revocació de la venda d'Aigües Ter Llobregat i no podem controlar el govern, estem veient en definitiva passes que està donant aquest govern i ens veiem indefensos com a grup parlamentari de l'oposició perquè tenen intenció que en aquest debat no hi hagi control parlamentari. Per tant, nosaltres demanarem que en aquest primer debat no només hi hagi un debat que esperem que no es produeixi, però si s'acaba produint finalment i no hi ha recurs del Govern d'Espanya, la paradoxa seria que tindríem un debat sobre un tema que no toca, és a dir, sobre un tema que no tenim competències, i no tindríem control parlamentari sobre un govern que sí que governa o sí que fa accions a govern, fins i tot algunes tan controvertides i tan fins i tot sospitoses com aquesta revocació de la venda d'Aigües Ter Llobregat i aquest recurs que hem conegut. Per tant, volem fer la nostra tasca, volem que el Parlament en el mes de gener pugui controlar el govern i pugui fer preguntes al president Mas o als consellers de govern o interpel·lar el govern i Ciutadans, per tant, el que demana, en definitiva, el que demanarem demà en aquesta Junta de Portaveus també és poder sumar, en tot cas, i com a mínim fer un control de govern i si finalment no suspèn el debat sobre la declaració Convergència-Esquerra, doncs en tot cas avaluar-la conjuntament, però mai només fer un ple per parlar d'aquest tema. Jo crec que aquí es veuen clarament les dues agendes, l'agenda de la realitat a Catalunya, econòmica, política, de govern, de control al govern, de democràtica en definitiva, i una agenda d'un comitè d'operacions Mas Junqueras que bàsicament volen convertir el Parlament en un teatre per portar els seus debats per tapar la realitat econòmica i política de Catalunya. Per tant, nosaltres no volem una doble agenda, no volem una agenda amagada del Parlament de Catalunya on es converteix en definitiva en un lloc on signar els acords Convergència-Esquerra. Volem un Parlament que controli el govern, que proposi lleis, que proposi pactes contra la corrupció, que proposi una llei electoral, un Parlament, en definitiva, que sigui legislatiu a Catalunya i que controli el seu govern. De moment, insisteixo, si no hi ha cap canvi, la intenció de Convergència-Esquerra és que no hi hagi debat fins a febrer per controlar el govern i nosaltres no volem això. Per tant, la paradoxa és que començarem debatent sobre un tema que no tenim competències per variar
i no farem les nostres competències, que és controlar el govern o abordar els principals debats legislatius que s'haurien d'abordar en el Parlament de Catalunya. I finalment una reflexió respecte a un anunci que feia el Comitè Federal del PSOE i també el PSC respecte a aquesta reforma constitucional que volen fer, que no coneixem més enllà del titular perquè de moment hi ha poca concreció. Hem llegit que el PSC vol portar, també paradoxalment, una reforma a la Constitució, no a través del grup parlamentari a Madrid del PSOE, sinó a través del Parlament de Catalunya. D'entrada ja els diem que si volen plantejar una reforma constitucional ells tenen 110 diputats o 109 diputats a les Corts i tenen senadors. Per tant, no cal portar aquest debat al Parlament de Catalunya perquè el senyor Navarro faci la seva abstenció ja coneguda o la seva equidistància coneguda. El que han de fer és anar a les Corts i defensar-ho si realment creuen en aquesta reforma. Però jo els vull fer una reflexió. Ciutadans que defensa un model federal i cooperatiu no té res a veure aquest model amb el que planteja ara mateix el senyor Pere Navarro. El que planteja és un model confederal, és un model de desigualtat, és un model on hi ha, diuen, una comunitat, diguéssim, o una nació dintre d'una altra, una comunitat dintre d'una altra, amb diferents característiques i tracte fiscal, tracte polític, tracte identitari, i nosaltres no considerem com a model federal que això sigui així. Considerem que Catalunya ja té reconeguda les seves dues llengües oficials, les seves característiques culturals, que s'han de defensar, que s'han de protegir, que s'han de complir, que a Catalunya ja participem d'un model de finançament que ha de ser millorat a finals d'aquest any dintre de la LOFCA, i considerem que al model espanyol, per ser federal, només li calen tancar alguns mecanismes precisament que siguin més pensant en els ciutadans i menys en els partits polítics. I per tant nosaltres, defensant un model federal i cooperatiu, justament li diem al PSC que s'assumi, en tot cas, una proposta d'aquest tipus i no una proposta més propera a Unió Democràtica o a Convergència que no un model igualitari o un model que defensi una Espanya cohesionada, una Espanya igualitària, una Espanya, en definitiva, on les comunitats autònomes tinguin corresponsabilitat però també participin del conjunt de l'Estat i del país. Per tant, no estem d'acord amb que el debat s'hagi de traslladar en el Parlament, el debat s'ha de produir a les Corts i, com els deia abans, en tot cas per millorar la vida dels ciutadans espanyols, no per contentar els partits polítics i molt menys els partits independentistes. El senyor Navarro hauria de tenir molt clar, i el senyor Rubalcaba, que mai contentaran a qui no volen contentar-se, mai contentaran els partits separatistes perquè el que volen és la separació. I per tant, si pensa que proposant un eslògan, un federalisme asimètric, com diuen ells, proposant això, contentaran els independentistes, no ho faran. L'únic que aconseguiran, en definitiva, és obrir un debat estèril, un debat que no porta enlloc i un debat amb molta poca claretat. Nosaltres sí que volem que Espanya es reformi, però que es reformi pensant en els ciutadans, no pensant en contentar aquells que volen marxar. I en aquest sentit, per tant, Esquerra Republicana i Convergència no són aquells que han de ser contentats, sinó el conjunt dels ciutadans espanyols que volen un sistema electoral diferent, menys duplicitats polítiques, una economia productiva al servei dels ciutadans i les empreses i no als serveis de l'economia especulativa, en definitiva, una reforma d'Espanya, d'una Espanya de ciutadans i no d'una Espanya de territoris. Jo crec que aquest model que proposa el PSC és més proper a l'Espanya dels territoris, a l'Espanya tribal, que no a l'Espanya ciutadana. I nosaltres volem una Espanya ciutadana i una Catalunya ciutadana dintre d'aquesta Espanya. Aquest és el nostre model i, per tant, li demanem al PSC, sisplau, que si no té model o que si no té clar quin és el seu model dintre del seu partit, que no traslladi els seus problemes en el conjunt del Parlament de Catalunya o en el conjunt dels ciutadans. Jo crec que haurien de solucionar en tot cas les diferències o els diferents models o les divergències que tenen actualment, evidentment, dintre del PSC. Res més, si tenen alguna pregunta, alguna qüestió d'actualitat o necessiten un tall en castellà, estaré encantat de respondre-les.